Gairebé 800 originals, una xifra similar a anteriors certàmens, al 12è concurs de punts de llibre de la biblioteca. Els participants han esmolat la creativitat per plasmar-hi el tema d'aquest any, que són les mascotes. Tot plegat en honor al personatge del Rovelló, un petit gos d'atura valent, audaç i solidari, protagonista de molts dels relats d'aventures del seu creador, l'escriptor lleidatà Josep Vallverdú. Enguany, la biblioteca s'ha afegit a l'any Vallverdú, en el centenari del naixement d'aquest autor, encara actiu als seus 100 anys. El concurs de punts de llibre estrena una nova categoria accessible amb 70 originals. L'objectiu és seguir garantint la igualtat d'oportunitats a totes les persones que vulguin participar al certamen. Estava inclòs abans a la d'adults, però ara, com que vam veure que hi havia bastanta implicació, doncs, per part de la Fundació Privada Vallès Oriental i també de la PINDEP, els hi vam proposar, llavors vam decidir fer una categoria accessible. El lliurament de premis del concurs de punts de llibre es farà el 28 de març, com aquests últims anys, en doble sessió. El dinamitzador Blau Sant Arbre conduirà l'acte.